I avui, com cada dimecres de cada 15 dies, és hora de parlar amb un membre de la Delegació Territorial del Col·legi de Psicologia de Catalunya. Avui ens acompanya l'Esther López Jiménez, psicòloga del col·legi i membre del grup de treball de Perinatal de Tarragona. Benvinguda a Carrer Major. Hola, bones. Què tal? Molt bé. Mira, fa ara, no?, quasi bé un mes, perquè just va ser el dia 15 d'octubre que celebràvem, no?, i tots els mitjans fèiem difusió d'aquest Dia Mundial de la Conscienciació sobre la mort gestacional, perinatal i neonatal. I amb tu, justament, doncs, volem parlar de com la psicologia a perinatal ens pot ajudar, no?, en aquests tràngols que, malauradament, a vegades la vida ens porta. Sí, exactament. És una de les àrees d'intervenció. És un moment vital molt, molt difícil de passar i sí que és una de les intervencions on un psicòleg especialitzat en psicologia perinatal pot acompanyar a passar doncs, aquesta fase i superar i acompanyar la persona durant el procés de dol. No? Uh-huh. De totes maneres, sí que m'agradaria també en nom del grup de psicologia perinatal del Col·legi de Psicòlegs de Tarragona abogar perquè també la nostra figura no s'associï només als períodes de dol gestacional o de mort perinatal, sinó que tenim moltes altres àrees d'intervenció, perquè l'objectiu final d'aquesta especialització és acompanyar durant una època vital, que és des de la preconcepció, concepció d'un bebè fins a la primera criança. És a dir, engloba tot el que és concepció, embaràs, part, postpart i primera criança. Llavors, és veritat que ens estem fent més visibles a través d'aquesta mirada que ja almenys s'està divulgant i s'està fent també més pública del dol gestacional o de la mort perinatal, no? Que el tema en si ja de mort costa molt d'abordar i més quan implica doncs, un bebè o un neonat, no? Mm-hmm. Has dit que és una especialització. Sí. Anem en detall, perquè al final, sí, per desconeixement, no, la majoria de mortals, doncs, si no estàs en una àrea, no saps, sí, tot allò que pot tenir, no? Un psicòleg, igual tenim una sèrie de referents i, evidentment, doncs, totes aquestes àrees tant mèdiques com socials s'adapten, no, a les necessitats que tenim avui dia. Sí, de fet és una especialització relativament molt, molt de novetat, no? Molt novedosa. Fa pocs anys que existeix el postgrau de psicologia perinatal. En el cas de molts membres del Col·legi de Psicòlegs de Tarragona l'hem cursat aquí a la URB, que també abogo per la seva, no? Per la seva, diguéssim, professionalitat, no? En tot el tema de docència en aquest sentit, no? I innovació. Tu com a psicòleg, amb els últims plans d'estudis, no tens una especialitat en concret, surts llicenciat en psicologia i és veritat que a través de màsters o postgraus vas especialitzant segons la teva vocació o la teva àrea d'interès. Llavors, la psicologia perinatal actualment s'aborda a través d'un curs de postgrau. És a dir, primer fas la llicenciatura, el grau, que jo vinc de la època de les llicenciatures, fas el grau de psicologia i després t'especialitzes a través d'un postgrau. I en principi et dic que és molt novedós, però dins de la novetat és veritat que afortunadament i gràcies a events que intentem estar més presents o mirar això mateix que jo ara estic fent aquí, no? Donar una mica testimoni i obrir vies de coneixença per la població general de tot el que és tot aquest tema i el que he dit al principi, que també agafin la idea que tenim altres àrees d'intervenció amb aspectes doncs molt més positius i no tan difícils, diguéssim, d'abordar com és el dol perinatal. Si vols, en podem parlar una miqueta més en detall. D'acord. Perquè realment ho enfocarem també aquí perquè segurament tots som conscients que encara és un tabú social que encara, no, s'ha de normalitzar. Sí. Però bé, podem començar també amb aquesta mirada més positiva i, sí, no, i productiva. Sí, l'objectiu principal de fet ja de la psicologia és abordar i lluitar per una òptima salut mental, no?
En el cas d'una època relacionada amb la maternitat, des de la concepció d'un bebè, ja sigui concepció a través de processos de fertilitat, com una concepció biològica natural, la persona pot experimentar, no només la mare, que això també ho hem d'aclarir i també trencar una llança, no? Que no és només la mamà la que està implicada, sinó també està el pare, si està present, i en altres aspectes i fases, la resta de família inclús, d'acord? Però, bueno, en principi, el vincle mare-bebé és el que més s'aborda i el que més es cuida, perquè ja hi ha bastanta evidència científica que l'ho experimentat en aquests mesos de vida, inclús des de la concepció d'un bebè, tindrà una petjada, deixarà petjada en el que és després la teva evolució i la teva salut mental adulta, d'acord? Mm-hmm. Llavors, des de la concepció, com pot ser acompanyar doncs, un procés de fertilitat, no? En una parella que necessita acudir a aquest tipus de processos, com després durant l'embaràs, estats d'ansietat, por perquè potser vens d'una prèvia pèrdua, o tot i no haver tingut una pèrdua, se t'activen les alertes i sorgeixen, no?, unes pors o unes angoixes que estaran interferint en la gestació i en el bebè que està allà engendrat dins teu, d'acord? Després, a part de l'embaràs, després tenim tot el que és el procés de preparar un part, no? Que també assessorem, no? Part de la nostra funció és també assessorar i donar recolzament a tots els professionals de salut relacionats amb tot el tema embaràs i criança, no? Tant a professionals d'educació com a matrones, psiquiatres, neonatòlegs, tot el que és obstetres. Per això també estem, per poder-los assessorar per si ells han d'afrontar una situació difícil, d'un embaràs complicat, d'una gestació complicada, insisteixo, d'una mort gestacional o d'un avortament, d'un part prematur, o també d'una interrupció voluntària de l'embaràs. Tot això genera, bueno, molt malestar psicològic i moltes incerteses, i la persona, un cop més, també necessita estar acompanyada. Si està acompanyada i pot comprendre tot el que està passant i donar-li un sentit, la persona ho pot afrontar doncs amb molta més fermesa, d'acord? Mm-hmm. Que no si es troba sola o que per desconeixença. El que més volem lluitar nosaltres és que no hi hagi una desconeixença en aquest tema, que no per, és que jo no sabia, jo no sé on anar, inclús els professionals que tinguin punts de referència per derivar els pacients o les persones que es troben amb una necessitat així, d'acord? I que no quedin desatesos, perquè a vegades el model mèdic doncs és molt paternalista, molt clàssic, i a dia d'avui encara hi ha certs professionals que es troben que no compten amb nosaltres, o tampoc ho desconeixen, o no hi compten, no? Amb que nosaltres podem donar un suport a aquest pacient, no? Has explicat, has nomenat diverses situacions, sí, que segur que molts de nosaltres i molts dels oients han viscut en primera persona, han, sí, sentit d'alguna amiga, d'algun familiar, no? Sí. Tot el que tingui a veure tant amb la concepció com amb la maternitat com amb la criança, sí, ens desperta moltes pors, inseguretats, ens connecta amb aspectes de nosaltres que no ens esperàvem que teníem, no? Sí, sí. Bueno, ens connecta amb, primerament, amb la nostra pròpia criança i amb els nostres records del que va ser la nostra primera criança. Inclús, bueno, records que no els teníem presents i de cop i volta s'activen, no? O s'activen com unes alertes o uns prejudicis que si bonament te n'adones de que ja s'està activant amb tu alguna cosa que et fa sentir malament, és el moment, doncs, de demanar un suport. Ja no dic ajuda, sinó mínimament un suport, de poder-ho consultar, poder-ho comentar amb algú que no emetrà cap judici, que té una preparació relacionada amb tot aquest món
podrà rebre doncs, la teva explicació les teves pors i les teves angoixes d'una manera molt neutral i acompanyar-te en tot el procés, no? Que no et sentis sol, perquè a part és la sensació de les persones, inclòs jo, que hem passat períodes o experiències traumàtiques en aquest tema, el pitjor de tot és la sensació de soledat i d'incomprensió i de que no ho pots expressar lliurement, perquè encara hi ha molts temes tabús a la societat i bueno, la població que et rodeja, la família, bonament t'aconsellen, et donen consells de, bueno, de sentit comú, però que tu que portes aquest malestar o aquest neguit no t'adonen pau i tranquil·litat per poder afrontar la vida diària o inclús si ja tens algun altre, tens algun fill i estàs embarassada o tens un fill i has tingut una pèrdua, tot el vincle i tot el que és el nucli familiar queda afectat, d'acord? I és això, no tenir por ni molt menys i que existim professionals i que estem per això, per acompanyar. Parlàvem d'aquestes emocions que no esperem. Un clàssic, segur que m'ho podràs corroborar, és la culpa. A les dones se'ns activa moltíssim la culpa, no? Sí. Culpa, doncs, si per exemple estàs tenint un mal embaràs i no et trobes bé i aleshores tens com aquestes emocions contradictòries, no? De estàs feliç perquè estàs embarassada però alhora estàs rabiosa perquè no pots seguir fent la vida que feies. I tot això estem acostumades a passar-nos-ho soles. Sí, exactament. És que aquí bueno, estan implicats molts temes, no? Inclús els rols i els estereotips de gènere, no? La dona és forta, la dona és ha de ser fèrtil i com que és fèrtil i forta, doncs ho pot amb tot, d'acord? Inclús actualment, doncs la dona actual exitosa, doncs és mare, és treballadora, és guapa, té temps per cuidar-se, bueno, tot és estupendo, no? I clar, aquests estereotips també ens fan en general molt mal, en aquest cas, en el cas de la dona, però en altres temes també, perquè ens fan crear unes expectatives que no són reals. No són reals i no les podem assumir i no les hem d'assumir. Ningú, la pitjor enemiga que pots tenir és tu mateix, d'acord? És el pitjor enemic. El teu pensament, els teus pensaments i les teves creences és el pitjor enemic que pots tenir. Llavors, clar, en aquests casos és el que dius tu, l'autoexigència, inclús la comparativa de manera totalment, bueno, sense cap malícia, no? Però dius, oh, ma germana ho va portar tan bé, o la meva veïna, o les meves companyes de feina, i jo doncs, veig que no me n'en surto, o estic trista, o estic molt preocupada, i si és que ho comentes i les persones que t'envolten no ho han viscut, doncs no tothom és empàtic en això i no tothom sap escoltar i acompanyar. Et donen una solució a la situació que tu exposes i potser no necessites una solució a primer moment, sinó simplement poder-te expressar i llavors ja podem anar desgranant d'on ve tot això, com t'està afectant. La idea també és el que dèiem, és promoure la salut, tant física com mental, no? I cuidar-te al màxim i baixar aquest nivell d'exigències, desmuntar aquest nivell d'exigències, perquè amb una mica d'un exercici de recolzament psicològic te n'adones que no són reals, que venen imposades. Et anava a dir que en aquesta societat de la pressa, sí, fins i tot volem anar de pressa a l'hora de superar un dol, per exemple. També, exactament. Bueno, és tot en general. Tinc pressa per ser mare perquè ja tinc els 42 i ho vull ser, pressa perquè, bueno, és que ja ha passat un any que vas tenir la pèrdua, és que ja, bueno, les típiques frases que fan molt de mal. D'acord? No ajuden a superar aquests processos perquè encara et generen més pressió social, mai millor dit, no? La típica frase, doncs, bueno, no, tot passarà, el temps ho cura tot, ets jove, estàs sana, tindràs més fills, d'acord? Però això, en el moment que la persona ho està visquent, insisteixo, no només la mare,
sinó també el pare, si està present, i els adults de la família, que formen un vincle familiar i un nucli familiar, tothom viu la pèrdua, no només la mare, d'acord? Però sobretot la mare és la principal protagonista o el focus d'atenció, i aquesta pressió també la nota la mare. Llavors, no és gens sana i és innecessària, és innecessària. Però està clar que fins que no parles amb algun professional que està format en això i si a banda també com a experiència vital ha passat per aquesta experiència, realment inclús l'expressió facial dels pacients o de les persones que consulten canvia radicalment. És a dir, quan tu els expresses que poden dir el que ells sentin, que no seran jutjats i que els acompanyes, la persona ja nota lleugeresa en tot el procés. I les presses no són bones per res. No, segur que no. T'anava a preguntar, creus que, perquè clar, aquesta xerrada que va cap a les solucions, no? Com dient, no esteu soles, no ho heu de passar soles, hi ha professionals formats, hi ha persones que també són professionals que ho han passat, que us podem acompanyar. Sí. Creus que també, a part de visibilitzar tot aquest tema, tants temes, no?, que tenim com a societat que integrar, també hauríem de potser normalitzar el fet que anar al psicòleg, al terapeuta, és una cosa normal. Exacte. És que jo ara venia conduint i pensava, no sé exactament cap on anirà l'entrevista que em faran, però em venia molt la idea com el sentit comú, no? És a dir, jo quan necessito un professional de qualsevol altra àrea o se'm planteja un problema en la meva vida diària, no sé, poso un exemple, una situació d'un acomiadament improcedent, una situació problemàtica dins del que és el lloguer de la meva vivenda, etcètera, etcètera, no tinc cap dubte. Bueno, en principi, el meu sentit comú em diu, has d'anar a l'especialista en això. I no se m'ocorre connectar-me a internet i el primer nom que em figura en el cercador Google, trucar a aquella persona. Faig una recerca, faig una comparativa, miro quin professional, quin històric té, quines formacions té aquell professional, si està acreditat per ajudar-me en el que haig de fer. I llavors, necessito un advocat, d'acord, però quina problemàtica tinc? És una problemàtica d'un advocat laboral? I llavors me'n vaig a l'especialista, no? Dins de l'abogacia, a l'especialista laboral. O necessito un advocat que és el tema un advocat familiar, doncs, o matrimonialista, doncs me'n vaig a l'expert matrimonialista. En el cas de la psicologia, igual. És a dir, depenent de la situació que tu estàs vivint i de la demanda que pots plantejar-li al professional, mira, a mi m'està passant això, has de saber triar l'especialista en això. D'acord? Que no en saps, no passa res. Sobretot, dirigir-se sempre al Col·legi de Psicòlegs. Sempre ho direm. Dins del Col·legi de Psicòlegs tenim els nostres companys també professionals que si hi ha alguna persona que necessita assessorament o no sap ben bé quin especialista necessita, l'orientaran perfectament. D'acord? I sempre, sempre buscar professionals acreditats, sisplau. Però com en tantes coses, no?, del nostre dia a dia. Però és que estem parlant de la nostra salut mental. Física i mental. Aquest seria igual que era normalitzar l'anar a un professional, no?, de la psicologia. L'altre gran tema seria normalitzar i saber que la salut mental és tan important com la que ja sabem, que és la salut física. Exacte. Bueno, és que, bueno, de fet, si llegeixes molts articles o estàs una mica pendent també de notícies, premsa, etcètera, etcètera, bueno, lamentablement, o jo dic positivament, arrel de tota la pandèmia Covid i de més i tots els efectes que estem notant professionals diversos, educadors, jo parlo més del que més tracto jo, no? Educadors, nivell salut i de més, ha fet aflorir certes problemàtiques, s'estan posant sobre la taula certes problemàtiques que ja potser ja estaven, però ara s'han precipitat més i s'han fet més visibles. Com que són visibles, la gent almenys es planteja, si no ets tu mateix perquè potser no estàs en el teu millor moment de claredat mental, però qui t'estima i qui t'envolta t'aconsella, doncs mira, escolta, anem a consultar això, no pots estar així, o escolta, mira què ha passat, anem a veure qui ens pot ajudar, d'acord? I
per suposat, igual, és que és el que deia, és un tema, és una professió que encara hem de fer molt de camí. Ens queda molt camí per fer, però estem contents, estem realment contents de que, inclús com has dit tu, el 15 d'octubre vam estar present un parell de companyes i jo en l'acte que es va fer aquí a prop del gestacional, i en altres èpoques això era impensable. Vull dir, fa 8 anys no, és que no tenies ni idea, ni inclús els professionals de salut sabien ben bé com orientar-te i com enfocar aquest tema, no? Esther López Jiménez, ho haurem de deixar aquí. Gràcies per venir a Carrer Major, psicòloga del col·legi i membre del grup de treball perinatal. Avui hem donat una miqueta de visibilitat a aquesta psicologia perinatal. Gràcies. A vosaltres. Bona tarda.